Qui et diria que el 2020 seria tan diferent dels altres anys? Et sembla que tot va bé i que mai arribarà a passar aquí el que passa lluny d'aquest continent, lluny d'aquest país, lluny de casa. Llavors t'adones que el món, la vida, la terra, va per un camí que no és el que tu tens previst, imaginat. Aquell dia que tots miràvem la televisió, el 14 del 3 del 20, que calia i es veia venir que la Terra demanava un programa Respir. Curiosament, el que jo demano a crits. Uns dies per respirar de la tranquil·litat, però no. Una vegada més a la vida, el moment mana sobre mi. El 14 del 3 del 20. Quin dia, oi? Les notícies no paraven d'avisar del confinament dels dolents, dels que fem malbé la nostra terra, el nostre entorn, el nostre mar, el nostre cos i la nostra ànima. I no puc més que pensar que odiós que ets. T'has avançat i tu tens més força que els meus crits de socorro. Així va començar la meva història de confinament amb la mare. El 16 del 3 del 20, el centre de dia tancat, l'entrada a llars mundets ajornada, i de les vacances de Setmana Santa ja es veu a venir. Amb la mare a casa, el teletreball i jo iniciem el confinament. Intentes fer-te un plàning? Em llevaré a les 6:20. A les 6:30 començo la meva jornada de teletreball, fins l'hora de llevar la nena. Perquè és com una nena, més fràgil, més perduda que un nen petit. Les jornades són llargues, molt llargues. La meva feina ara mateix, en aquests moments crítics, necessita que li dediqui més hores. Però a la vegada tinc la nena que necessita molt més de mi. M'hauré de partir? Hauré de fer un clon? No sé com fer-ho. Vinga, va, comença el Via Crucis. Paradoxalment, és el moment. És molt trist veure la mare, que em necessita les 12 hores que està desperta. Em dol a l'ànima. Un dia més em crido: vinga, agafa el toro per les banyes. Vinga, amunt, bon dia. Crido cada dia quan l'aixeco. Amunt, amunt. Com està avui la reina? Has dormit bé? I ella et torna el somriure perdut, perquè en el fons sap que riu de no sap què. Després de rentar-la, dutxar-la, vestir-se, depèn del dia, ho fa sola. I pentinar-la, perquè si no ho fa ella amb les seves mans i saliva. És la seva forma. I què li has de dir? Després de dutxar-la, rentar-li el cabell i assecar-li amb el secador, li preparo l'esmorzar que engoleix, com si fos l'últim dia. Li has de donar les pastilles a la boca i anar dient: té, et queda llet, el tros de pa. Així, un dia rere l'altre. Comença el dia. Li dic que li tregui les arrugues al sofà, que ho fa superbé. S'està entretinguda una hora i no et deixa ni una. Ara fes el llit. Aquí trigues 5 minuts, però ja està bé. Ara la part de feina. Vols pintar? Diu no sé què, perquè ja no sap dir ni una frase, ni una paraula relacionada amb la meva pregunta. La poso a pintar i els seus auriculars amb música. La sento cantar mentre aprofito i treballo una mica més. A les 12 toca gimnàs. Li faré una mica de braços i cames que es mogui una mica. I mentre penso, què li faràs demà, Olga? Doncs demà farem zumba. Li encanta ballar. Ens estarem fins que vegi que comença a estar cansada. No cal esgotar-la. Ara dinem.
descansa una mica i a la tarda és el pitjor moment. Està més neguitosa. Vol marxar a casa seva. Li intento explicar que no podem sortir. Però una vegada més és absurd. No entén el que li dic. Li poso una pel·lícula tranquil·la perquè descansi i després li faré treballar les mans. I això el dia 1, i el 2, i el 3, i el 4, així fins al dia 15. Però començo a notar que ja no està receptiva al plàning dels primers dies. Així que toca canviar de rol, de jocs d'estimulació. Trec la Barbie i alguna robeta que tinc per casa de quan la filla era petita. I es torna una nena petita, jugant, parlant i donant-li petons a la nina. La posem a la bicicleta estàtica que fa 5 cames. I vaig inventant jocs i feines per fer-li fer. I el pitjor de tot és que el dia 25 del confinament tinc la sensació que no li dedico tot el temps que necessita, que podria estar fent més per ella. La percepció que ella necessita més. Són els sentiments, l'amor que tens per ella, que afloren i et fan sentir desconsol i amb l'ànima buida. Aquesta és la nostra història de confinament. Dies iguals per mi, però desiguals per la mare, perquè no sap qui sóc, ni on som, ni qui és. I acabo amb crits als 4 vents. Déu, dóna'm força, que si algun dia jo pateixo aquesta enfermetat, cruel i vilana, sàpiga reaccionar amb cordura i valentia.